Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Benvinguts a una altra xerrada que organitza l'Assemblea Nacional Catalana en col·laboració de l'Ajuntament de Castellbisbal. És la cinquena de les sis que havíem previst, per tant és la penúltima, ens en queda una altra la setmana que ve, i aquesta tracta de processos d'independència de nacions en la història contemporània. El ponent... El ponent és Josep Maria Soler i Sabater, doctor en Història per la Universitat de Barcelona i llicenciat en Filosofia. Exerceix de professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista en la Guerra Civil Espanyola i la Postguerra. És autor de 14 llibres sobre la Guerra Civil i la Postguerra. Va obtenir el Premi de Recerca del Congrés de Cultura Catalana. Fou delegat del Centre d'Història Contemporània de Catalunya, la recuperació de la documentació catalana a l'exili entre el 85 i el 91, i el primer director del Museu d'Història de Catalunya, el 96 i el 2000. En l'any 2006, la Generalitat el nomenà coordinador general del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre i a més ha dirigit i està presentant programes de ràdio i televisió. És, bueno, és una persona molt, molt important. Per tant, us deixo amb ell i us espero una exposició esplèndida, espero. Bona tarda a tothom. Com que ara és un moment, diguem, tan transcendent de la nostra història, com que és un moment important, com que és un moment amb el qual jo em mouré, perquè... Sí? És un moment tan transcendental de la nostra història, em semblava que fer-ho d'una forma molt rigorosa, no? Perquè no tothom tindrà l'oportunitat del que fa molts anys, doncs, de forma armada, de forma bèl·lica, ens ho van prendre. No? Després és un moment amb el qual, diguem, tot el món ens està mirant. Tot el món ens mira. Ens està mirant tot el món per una raó, no? I està, avui a Catalunya està ple d'analistes, no periodistes, analistes, sociòlegs que estan mirant aquest procés que està vivint Catalunya. No? Un procés que, si amb certs medis intel·lectuals hi hagués dignitat, seria molt dur que va dir, perquè tot això és fruit de la reflexió, eh? És a dir, ho penso sincerament, no? I ho penso fruit de la reflexió. És a dir, aquest procés que viu Catalunya no té període en la història de la humanitat. Mai ha passat que 7 milions i mig de persones, som aquests, eh? Som 7,5. 7 milions i mig de persones durant 4 vegades consecutives hagin mobilitzat al carrer el 25% de la població i no puguem votar. Això no ha passat mai. Les dues vegades que per raons d'història o per altres fets he vingut a Castellbisbal, doncs he fet una classe d'una situació política. Avui la veritat és que sobretot parlem de ciència i a més us donaré la documentació. He anat a fer fotocòpies, em sembla que m'he quedat curt, n'he fet 80, no sé si em falta algú. Bueno, i un petit exercici que us demano que feu quan arribeu a casa, si voleu, eh? Perquè tothom tingui consciència de que és un moment transcendental de la nostra història. Però transcendental per dues raons. Primer, perquè hi hauria d'haver una mínima de dignitat humana de pensar que aquestes persones que volen votar puguin votar. Perquè la democràcia es basa en el vot i no ens deixa votar. Per això hem de fer unes eleccions raríssimes. Hem de fer unes eleccions autonòmiques amb les quals poden dir aquestes coses. No? El segon fet és també per una causa de... Ara parlaré, ja parlaré d'aquests processos. Eh? També per una causa amb la qual m'irrita la immoralitat constant de l'estat espanyol. Quan el ministre de Defensa diu que ha d'intervenir l'exèrcit, sabeu què vol dir, no? Matar. Està dient això, eh? A qualsevol país del món és cessat. Vosaltres us sentit... Em sap greu perquè el PSC hi va haver gent molt bona, i segur que hi ha gent bona, però ara els seus dirigents
És ignominiós el que ara estan fent. Ignominiós. M'hauria agradat sentir-ho, bueno, ja sé que d'una dreta o extrema dreta clamuflada com pot ser Ciutadans i el PP no puc esperar res d'això, no? Però de l'esquerra espanyola un mínim té una actitud, no? Escolta, tots en som conscients. El ministre d'Interior va dir, a per ells. Però com que el número 2 de l'article 2 de la Unió Europea diu que tots els conflictes de la Unió Europea s'han de resoldre sense la presència de cap força de seguretat, no ho podem fer. Però que tothom sigui conscient que hi ha gent que si pogués vindria aquí i ens pagarien. 2.000 o 3.000 i tots quiets. Aquesta és la idea, que ningú es confongui d'això. Hi ha gent que això quan li dius es diu, home, ho han dit ells, no ho hem dit nosaltres. I acabo, només aquesta exposició cultural i anem a la cosa cultural. No hi ha cap persona a Catalunya, no l'he conegut mai, que vagi en contra de la llengua castellana. Ni un, no n'he conegut mai cap. Mai. És a dir, diu, no, no, jo defenso la llengua catalana, però també vull dir la castellana, també forma part d'això. I al revés, és possible que hi hagi gent que pugui dir les barbaritats que està dient. És a dir, hi ha persones que li dic, tu pots ser molt bona persona, però políticament, moralment i políticament, això que estàs dient, això és incorrecte, perquè vas en contra de la llengua i la cultura, això es diu genocidi cultural. Bé, he acabat aquest punt, que si t'ho he clar d'on estic, més, que és així. Aquí, traient-ho d'un lloc i traient-ho d'un altre, el que fa és ser el mateix, perquè s'ho puguin endur a casa, i això és irrebatible, no? N'he fet 80, si em falta, ho sento, pensava que, en fi, m'alegra dels èxits, però n'he fet 80 fotocòpies, eh? Aquesta primera fotocòpia és per explicar un procés, no? És per explicar un procés de tots els països que al llarg de la història s'han independitzat d'Espanya. D'acord? I faré un breu... També el que podríem fer és quedar-s'ho cada dos, no sé. Llavors potser arribaria més avall. Arribaran justets. Si arriben, arribaran justets. No n'hi ha més. Després us en donaré una altra. Aquesta sí que us demana una mica d'exercici. Quan ara ho té tothom, hi ha el que hi ha. Si ho arribo a saber en faig més, però... Ara quan em preguntin en un congrés internacional en llocs així, què hem fet a Catalunya, diré, fixeu-vos, vaig fer un míting que els vaig donar fotocòpies a la gent fetes per mi. I diré, què estàs dient? Això ho feu? Doncs sí, sí, els catalans fem això. Aquest és un procés pel qual es vegi, i no en tinc més. Avui vols. Aquesta és perquè vegi tothom els processos de tots els països que es van separar al llarg de més gent que arriba se'ls pot donar que es vegi el procés per qual tots aquests països es van separar, aniré molt ràpid, d'Espanya. Fixeu-vos bé que a la part esquerra del full hi posa Portugal. A veure, abans del 1640, si ho hagués d'explicar tot, necessitaria un trimestre. Lògicament, tindrem una hora, eh? Abans del 1640, en Felip IV, en època de Felip IV, no Felip V, Felip IV, i amb el conde duque d'Olivares, ja es va dir que s'havia de buscar una solució per Catalunya. Llavors eren rengues independents.
I aquesta solució que ve en Catalunya, ve en Catalunya està molt disconforme de les situacions. Està disconforme de les situacions perquè Catalunya a poc s'està consolidant. El cert és que ideen de buscar un acord no sabíem com, encara no s'havien fundat els estats absolutament moderns, que després serien el segle XVII i sobretot el segle XVIII. I Castella va actuar al revés del que deien que havien de fer. Què va produir? La guerra dels segadors i la separació de Portugal. La guerra dels segadors i la separació de Portugal. Només una lleugeríssima reflexió, perquè això, a vegades hi ha alguna d'aquestes reflexions que mai més un se n'oblida la història. Mai més se n'oblida, mai més d'aquesta història. Si Portugal hagués estat ben tractada, mai s'hagués separat de Castella. Si Portugal, que tenia l'imperi més poderós juntament amb Castella del món, haguessin anat units, el lògic és que la capital hagués estat Lisboa. Sí? Sí. No un poble que estava creixent aleshores, que era Majerit. D'acord? Si Portugal hagués estat ben tractada, amb una Lisboa capital, la història de la humanitat seria diferent. Espanya va tenir la capacitat de... Perdó, Castella va tenir la capacitat de fer una cosa tan tancada en si mateix que Portugal se'n va anar. I amb això tot el que vol dir de l'imperi portuguès, que hagués sigut l'imperi castellà-portuguès. Per això Portugal se'n va. Perquè en el moment definitiu, el 1640, Castella va decidir què ens interessa més, Portugal i el seu imperi, que tindrien més dificultats, o bé, militars, o bé, el regne d'Aragó, el Principat de Catalunya, el regne de Mallorca, el regne de València. Doncs van creure que era millor perquè els escanyaven més econòmicament, i per això Portugal se'n va anar. D'acord? Perquè tenia dos fronts i se'n va anar. A partir de... Què són? A tots els territoris dels Habsburgs són les cases amb els quals, per herència, li tocava Castella. Per què se'n van? Perquè Castella té una actitud totalment tancada. Totalment tancada. Per què se'n van als Països Baixos? És a dir, això seria, diguem, el que ara podríem dir el regne de Bèlgica, el regne de Flandes i l'Holanda, eh? L'Holanda ja s'hi havia anat abans. Per què se'n van? Perquè els imposen tant impostos que si Catalunya és independent veuran que al cap de 4 dies els nostres amics molt, molt importants seran els holandesos i els belgues, perquè encara se'n recorden dels tercios. Algú en aquesta sala haurà vist alguna pel·lícula amb la qual ridiculitzen els tercios, perquè les barbaritats que feien per cobrar, perquè les soldades que no cobraven, s'ho cobraven amb abusos sexuals, s'ho cobraven amb barbaritats. Per això ens tenen tan poca simpatia com a estat, a l'estat espanyol, a Bèlgica i a Holanda. I per això hem trobat més sensibilitat al nord d'Europa que al sud d'Europa. Per què? Perquè se'n recorden. A la història ho estudien els nens. Seguim. Tots aquests països que a partir de la guerra del francès veuen aquí, per què se'n van? Perquè fins al segle XVIII-XIX, és veritat que la colonització de Castella i després del regne d'Espanya portava productes d'Amèrica, perdó, productes d'Europa en unes zones d'Amèrica que estaven menys desenvolupades, això és veritat, malgrat totes les atrocitats, malgrat que hi ha algú que diu que és el gran holocaust, involuntari, però és el gran holocaust, és a dir, la gran matança, el Carib va desaparèixer la població d'origen, tots, no n'hi ha. Quan vostès vagin, si vostès van a Puerto Rico, van a Cuba, van a les Bahamas, no hi ha població d'origen, va desaparèixer tota. No és que els mateixin a tots, és que van portar malalties, maltractes, etc., però a part de malalties van desaparèixer, com tots els imperis han fet, d'acord? Per què se'n van anar aquests països? I per què encara Anglaterra té la Commonwealth? Països que s'han indemnitzat però formen part encara d'aquest bichó. Perquè les imposicions i els impostos de Castella eren tan grans que se'n van anar amb tots els... Aquests dies en la premsa cada dia treu la resolució dels països que s'independitzen, de Colòmbia, d'Argentina, el Paraguai, Costa Rica, Guatemala, Honduras, Mèxic, de tots. Perquè l'espoli econòmic al segle XIX és tan gran que no volen saber res en Castella. I no solament això, sinó que a part de la llengua i la cultura, que això és una aportació indiscutiblement castellana, les referències socials i econòmiques són zero. El mercat de la carn
No es decideix el preu de la carn a l'estat espanyol, es decideix al mercat de Londres, al mercat del blat, es decideix, entenem? Tot, tots els lligams va trencar Espanya. Perquè des de que comença la guerra francesa el 1808 fins que s'acaben les últimes guerres, el 26, el 28, a Bolívia, l'Uruguai, l'Equador, i tot això, estan 20 anys en guerra d'aquesta història que vostès no han estudiat. Perquè no està al plan d'estudi. Vol dir que Espanya està en guerra amb tots els països d'Amèrica Llatina, fent unes atrocitats, les dues bandes, increïbles, però ells defensant la seva independència. Per la força de les armes fan tantes atrocitats que encara hi ha gent en aquesta sala, com jo ho he vist, i ho han sentit, i posaré dos exemples. A Mèxic, no fa tants anys, el Dia Nacional, una de les coses és ara em sortirà el nom. Vamos a matar gatxupines. Algú ha estat a Mèxic? Matar gatxupines. Gatxupines vol dir hombre a cavall. Quan el mexicà estava molt begut i el tequila és fort i anava una mica calent de moltes coses, ja m'entenen? La cosa és dir, vamos a matar gatxupines. Volia trencar la cara si trobaves algun espanyol per totes les barbaritats que havien fet a Mèxic. Això no fa tants anys, eh? I encara algú de vostès, suposo que he sentit dir, de la simpatia que ens tenen, que ens tenen a nivell de l'estat espanyol, no en contra dels espanyols, sinó l'estat com es comporta, eh? No és una cosa personal, és una cosa absolutament, diguem, de l'estat, del comportament de l'estat. Suposo que aquí saben, ho he vist jo particularment, això jo ho he vist a l'Argentina, una pintada que posava, espanyoles hijos de puta. Suposo que algú ho sap. Per què era això? Perquè la imposició de la gran multinacional espanyola, telefònica, és tan forta a Amèrica Llatina, vostès van a Amèrica Llatina, tot és telefònica, és tan forta la imposició, el domini, que hi ha reaccions populars una mica fora de lloc. D'acord? Doncs bé, tots aquests països se'n van. Perquè Castella, perdó, ja és Espanya aleshores, mai va posar representants seus, mai va portar representants seus a les Cortes espanyoles. Ho torno a dir, mai. Es anaven independitzant, com s'havien independitzat al segle XVIII als Estats Units, com a principi del XIX s'independitzaria a Haití, i el regne d'Espanya mai va apostar representants, mai. Per això se'n van anar tots. Si tu no tens representants i estàs a 8.000 o 10.000 o 12.000 quilòmetres, què hi fas allà? Se'n van anar com? A la força de les armes. No solament això. Els tres processos que els hi venen després és els processos que hi posa Cuba, Puerto Rico i Filipines. Tothom sap això. Que Espanya va tenir, des de l'any 1868, acaba aquest primer, no tan important, però perquè ho entenc, perquè s'ho puguin endur, perquè tindran comprovació per sempre, ho poden ensenyar que vulguin, mira què va passar. Perquè, com si fos una classe, no? Doncs, què va passar? El 1868 hi ha la guerra dels 10 anys, i després hi va haver encara una altra guerra, la guerra xiquita, i després encara hi va haver l'última guerra de Cuba, Puerto Rico i Filipines, 95-98. En 30 anys, Espanya mai va portar un representant, ni de Cuba, ni de Puerto Rico, ni de les Filipines, al Congrés espanyol. Mai! Saben què vol dir mai? Quan ja els vaixells anaven i venien, la transatlàntica anava i venia, mossèn Cinto Verdaguer anava i venia cada mes o cada dos mesos amb un vaixell, per això va escriure l'emigrant, perquè molta gent emigrava de Catalunya i se n'anava a Amèrica Llatina. Les comunicacions absolutes, mai, malgrat la guerra, mai. I Estats Units, que tenia apetències sobre Cuba i Puerto Rico, però no volia entrar a la guerra pel seu esperit republicà, finalment entra a la guerra per les atrocitats de la guerra espanyola. Perquè l'exèrcit espanyol s'inventa els camps de concentració. L'inventor dels camps de concentració va ser el general mallorquí, per cert, Valerià Beyler. Deia, tot el que no es deia, la solució per matar la guerra, la guerrilla i l'exèrcit rebelde, així es diu encara ara a Cuba, l'exèrcit rebelde, és que si deixem els peixos sense aigua es moriran tots els peixos. Què van fer? Tota la gent que està al carrer, tothom que està a l'illa, s'ha de concentrar en camps de concentració, en uns camps de concentració. Camps. Després el nom de camps de concentració ho veiem un filat i tot això, d'acord? En unes zones determinades. Tothom que està fora d'aquests camps és enemic. Per què? Perquè o bé col·laboren amb la guerrilla o la guerrilla els anirà a prendre aliments. Solució. Tots són enemics. Els van concentrar i va haver unes mortaldats de fam i d'epidèmies que no es poden imaginar. Hi ha fotografies d'aquella època, estem parlant de l'any 98, que vostès veuen aquestes fotos i es creuen que són els camps de concentració nazis, de les piles d'ossos que hi ha allà.
i les piles de calaveres que hi ha. I per què? Per què Cuba no ha tingut relacions mai amb Espanya, intel·lectualment? Perquè encara la situació de molts sectors intel·lectuals cubans amb Espanya no volen saber res amb el govern espanyol. Malgrat que, al llarg de tot el segle XIX, Espanya va enviar, va emblanquinar l'illa, va promocionar, no, és un fet racista el que va fer Espanya, el que va fer va ser promocionar la immigració de canaris, de balears, de catalans, d'extremenys, d'andalusos, etc., per emblanquinar l'illa, que no hi hagués tant predomini negre, que no passés com a Haití, la revolució d'Haití. Tots aquests països se'n van anar, tots. Cap ha volgut tirar enrere, eh? Tots se'n van anar. I el record, com poden veure vostès, aquí mateix a Castellbisbal, van amb qualsevol llatinoamericà i diuen «Ei, la madre pàtria», a veure què els hi contesta. A veure què els hi diu. A veure si els hi diu. Per exemple, va al cafè i diuen «Escolta, tu, que tont ets d'Equador, ei, la madre pàtria». Diu, «Què m'estàs dient, tu?» «Madre pàtria de què? En quin és?» Bueno, això és el que fas, això és el que aconsegueix Espanya. Vull dir, que tots aquests països, n'hi ha més, el que passa que després alguns d'aquests països subdivideixen, aquí no hi ha El Salvador, per exemple, etc. Molts d'aquests països van subdividir, no hi ha el Panamà, que formava part de Colòmbia, vull dir, això, bueno. I després què va passar amb el Marroc? El mateix, el Marroc era una part amb la qual s'independitzen, lògicament, amb tots els processos, el mateix Guinea, el Sàhara, com saben vostès, potser algú de vostès hi ha anat, potser algú de vostès o de vosaltres ha tingut nens al Sàhara aquí. Espanya va abandonar el Marroc l'any 1976, estem al 2015, Vol dir que tots aquests anys els hem tingut abandonats en uns camps de refugiats amb el qual, si algú hi ha estat, recordarà que si a la nit tots tenim a vegades necessitats, aquella gent viu en tendes, i ho sents tot quan, en fi, retires una mica, els primers dies et retires molt lluny, perquè d'allí lavabos i aigua corrent no n'hi ha. Però clar, a poc, bueno, no? Cada vegada el pudor és menor, no? I ho sents tot. Quan passes al costat d'aquelles tendes, viuen, ho sents tot. Vol dir la gent com respira, la gent, etc. Les coses normals i corrents de la vida normal, no? I ho sents tot, així porten vivint des de l'any 1975 per culpa d'Espanya. Tant els governs franquistes com el govern d'UCD, com el Felipe González, que hi van allà. Bueno, ara quan, l'últim dia que vam parlar aquí, vam parlar d'història, i jo crec que els hi vaig comentar, si el que ara vostès pensen del rei, jo els hi hagués dit fa 100 anys, m'haguessin expulsat de la sala, no? Ara vostès pensen pitjor que jo del rei. Un sàtrapa, un vividor, bueno, totes les coses que es puguin dir més, no? Si els hi hagués dit aquells dies el del Felipe González, jo tampoc m'ho pensava, Que consti, això sí que no, no tenia informació de que fos, en fi, la persona aquesta de mentida, sobre mentida, i em sap greu per la gent socialista bona fe que hi ha cregut i ha votat, o han votat el grup socialista, no? Quan ens deien coses després, bueno, i després dient, no, jo no he dit això sobre la gravació de La Vanguardia, que sí que ho ha dit, tot és una mentida, amb els seus avanços, la seva luxúria, les coses que expliquen d'ell, bueno, és igual, deixeu-vos estar. Bueno, això és el que he aconseguit a nivell dels països que eren espanyols. Per cert, acabo amb aquest període, Saben quin és l'idioma oficial del Sàhara, a part de l'àrab? Espanyol. I saben dels llibres d'on els hi envien? D'Àustria. Espanya ni això fa. Ni amb UCD, ni amb PP, ni amb PSOE, res. És a dir, el menyspreu absolut, quan no és aquí, el menyspreu absolut. Absolut. Així es podria parlar sobre coses d'aquestes, com que he anat a buscar molta documentació catalana, l'elecció, i us podria explicar unes coses personals que diries, no és possible, això ho he viscut jo en primera persona, un menyspreu i un desinterès. La segona part que els donaré, clar, els donaré una altra fotocòpia. Aquesta és el tema que anem a parlar avui, Els faig treballar, Jo aquesta fotocòpia, el que els hi demano, és que suposo que ho deuen veure. Veuen que està de color vermell, no? Agafin un mapa d'Europa amb DIN A4 i ho dibuixin damunt. Fan totes les divisions i veuran tots els països que s'han independitzat al llarg del segle XX, tots. Que és el títol de la conferència avui, no? Segle. Com poden veure, anirem una mica ràpids, per situar-ho. Jo el que he fet,
perquè ho veuran, no? Jo el que he fet és que he dibuixat, jo he dibuixat damunt, poden fer el mateix, agafen un dinar 4, amb un mapa mut i van posant un, ja ho veuran, no? Un de països que no surten. Perquè quan parlava, fa un moment quan parlava amb una persona d'aquí, de Castellbisbal, quan estàvem arreglant això, em deia, és que la gent es creu que això és molt extraordinari. Extraordinari gens, eh? Això no és gens extraordinari. El que volem fer els catalans no és gens extraordinari. Ara veuran, la quantitat de països que hi ha així, no és gens extraordinari, gens ni mica d'extraordinari. És extraordinari la forma que ho fem, perquè, no, perquè ens han tancat tot el d'això, però extraordinari no, amb la història no, eh? Bueno, ja ho tenim, no? Al llarg del segle XX, les independències han vingut per raons molt diferents, no? Les independències han vingut per raons molt diferents. És a dir, són independències que es creen amb el qual al llarg del segle XX han intentat fer coincidir una mateixa llengua, una mateixa cultura, una mateixa religió, un mateix territori. Aquests són els processos pels quals a poc a Europa al llarg del segle XX han anat fent aquest procés. I això s'ha fet gairebé a tot arreu que han volgut. Pensin que nosaltres som la cultura d'Europa més forta que no té un estat propi. La més forta, que no té un estat propi, és a dir, dels petits som els més forts. A nivell d'Holanda, a nivell de Dinamarca, a nivell d'aquests que fa anys que tenen estat. No? Tots aquests països per què fan aquesta independència? La independència de tots aquests països ve per tres o quatre raons. Una, la més important de totes, no? La voluntat d'un poble ser independent. Aquesta és la primera. I per què un poble vol ser independent? Un poble vol ser independent per moltes raons, no? Al llarg de la història, la història del segle XX. Ho pot ser per raons de que creu que no forma part d'aquest component nacional d'un estat amb el qual està obligat a ser. Per exemple, fixin-se quina cosa tan curiosa, no? Noruega, que formava part de Dinamarca, és com un joc d'escacs, eh? Noruega, que formava part de Dinamarca, aleshores forma part de Suècia, l'encarreguen cap a Suècia, a partir de les guerres napoleòniques, és a dir, pensin que les guerres, gairebé totes les fronteres d'Europa estan marcades per les guerres. I això soluciona, gairebé totes les fronteres d'Europa s'han solucionat de forma democràtica per la voluntat dels seus ciutadans, perquè han intentat els seus ciutadans reordenar el que les guerres havien mal ordenat, el que ara volem fer nosaltres democràticament. I aleshores els noruecs pacten amb els suecs, que volen ser independents per raons de la seva cultura. El noruec i el suec són idiomes diferents, amb el qual tenen, no tenen moltes característiques comunes. Suècia havia estat un gran imperi al llarg del segle XVIII i del segle XIX, i se'n volen anar, i a principis del XX s'independitzen. Les altres independències que venen de tots aquests períodes, bueno, aquesta és la raó per la qual un poble se'n va, no? Una altra de les característiques que se'n va és se'n van perquè al llarg del segle XIX molts d'aquests països havien estat, o el segle XVIII, havien estat ocupats, i després de la Primera Guerra Mundial aleshores és quan neix una teoria, que és una teoria amb la qual podríem dir que els europeus els hi van fer la traveta. Quan s'acaba la Primera Guerra Mundial hi ha un president dels Estats Units que es diu Woodrow Wilson. Suposo que s'han fixat que hi ha una de les institucions que va explicant el que és Catalunya al món es diu Col·lectiu Wilson. Col·lectiu Wilson. Sí, sí. Woodrow Wilson. Aquest col·lectiu és un col·lectiu que fa una feina extraordinària, perquè no és un col·lectiu polític, sinó és un col·lectiu que si tu vas a un lloc ho expliques. Vaig explicar un cas que vaig participar aquest estiu. Jo aquest estiu vaig anar a Puerto Rico, i aleshores em poso en contacte amb catalans de Puerto Rico. Aquests catalans de Puerto Rico, un d'ells, el que més o menys es talla el bacallà, em diu, escolta, jo estic molt enfadat amb aquesta situació perquè a mi només em veniu a buscar per fer favors. I jo dic, no sé a què et refereixes. Diu, per què ho fas tu això? Dic, no, a mi em surt del cor de fer-ho, aprofitant una cosa d'història, doncs jo he portat papers i volia explicar tot aquest procés. Jo portava afirmacions de la Via Catalana, ell és un noi català, es diu Jordi Asencio, un home català, es diu Jordi Asencio, que havia participat amb els grups més,
radicals del PT i del PCI, la gent més gran s'ha recordat, el Partit dels Treballadors d'Espanya, el Partit Comunista Internacional, i que, per raons d'amor, se'm acaben vivint a Puerto Rico. Jo li dic, com un home com tu, tant i tant i tant, d'extrema esquerra, que tinguis el paradís com capitalista, mira, tu ho vas buscant. I jo li faig la broma, li explico, diguem que mútuament ens enamorem, perquè coneix la meva família, coneix la meva filla petita, i la meva filla petita, la meva dona, en fi, anem a la platja, parlem tot el dia i tal i qual, i així bueno, estem uns dies parlant fins que al final diu, escolta, això que t'havia dit el primer dia, que aquest és un moviment burgès, i jo li vaig dir, home, un moviment burgès, a Catalunya hi ha 2.400.000 burgesos, coi, i ja li dic això, li faig entendre, veu coses i coses i coses, fins que finalment, bueno, és la persona, que això no sé perquè no es fa menció d'això, és la persona que porta, suposo que a tots vostès li sona el Foro de Sao Paulo. El Foro de Sao Paulo és tots els partits d'esquerra llatinoamericans estan al Foro de Sao Paulo i han fet la trobada a Mèxic. Jo arribo uns quants dies a Puerto Rico, li explico tot i ell se'n va uns quants dies després a Mèxic. Dóna la casualitat de que el portaveu de Puerto Rico és una altra persona i ell, i el Foro de Sao Paulo que es fa a Mèxic decideixen votar el següent, que no entenc, va sortir la premsa, però poc, no entenc per què. Feliciten el poble de Catalunya per la lliçó democràtica que estan donant, perquè arriben a la independència malgrat l'oposició del govern espanyol. Això és acceptat per unanimitat tota l'esquerra llatinoamericana. Curiosament, l'esquerra espanyola això no accepta, malgrat que tots diuen que són xavistes, o molts que són xavistes, no? És a dir, l'esquerra llatinoamericana diu això és una cosa que fa el poble de Catalunya que ens dona un exemple democràtic malgrat el govern espanyol. Qui ho defensa això? Un dels ponents que ho va defensar des de Puerto Rico, que és aquest català. Bueno, això és el col·lectiu Wilson. Si jo vaig a un congrés a Connecticut, a l'Universitat de Hartford, vaig allí i un dia dic al professor, dic, escolta, us voldria explicar el que fem a Catalunya. Clar, i allí, de cop i volta, surt gent allí, t'explica això, t'explica allò, i diu, escolta, jo tinc un amic, que aquest amic és amic de l'Obama. D'acord? I tu li dius, escolta, fes-li arribar això. I tu li expliques el que és això. De la mateixa manera, que sé jo, que si algú t'interessa parlar amb un de la gent que està tirant el procés endavant, jo li podria dir, home, doncs jo puc arribar directament a l'Oriol Junqueras perquè va ser alumne meu, perquè el conec, perquè treballa amb mi, hem fet llibres junts, podria arribar amb més dificultats, perquè no tinc aquesta coneixença tan directa amb l'Artur Mas, però hi podria arribar, i aquest, al revés, no? Aquest tipus de coses, això és el col·lectiu Wilson, utilitzar els contactes que pots tenir en referència de dirigents del món. Si vols parlar amb algú de, què sé jo, amb el fill del Cárdenas, que és un dels dirigents del PRD, el Partit Revolucionari Democràtic, no el PIR, no el PRI, sinó el PRD, doncs jo conec, tinc família exiliada que treballen per ell, i podria dir, aquestes coses, aquests contactes que fa la gent. Bueno, això és el col·lectiu, utilitzar els contactes que tenim i tal i qual. Doncs aquests contactes són els que possibiliten la raó per la qual la gent, doncs, vol ser independent, és a dir, una, la voluntat de ser com us deia, i després això és el que possibilita aquest fet. Diguem, els altres països, després de la Primera Guerra Mundial, com deia, el Woodrow Wilson, doncs treu una teoria que és la teoria de les nacionalitats. La teoria de les nacionalitats, ell treu la teoria amb la qual diu que tots els països d'Europa, per acabar els conflictes, tinguin, cada nacionalitat tinguin dret al seu propi estat. El cert és que aquí hi va haver una defecció per part de la Lliga Regionalista. La Lliga Regionalista no es va presentar quan es crea la Societat de Nacions que es comença a articular a París. La Lliga Regionalista no ho va veure clar, va tenir por. El mercat català depenia del mercat espanyol i no hi vam anar. No vam trucar a la porta i dir, escolta, els catalans aquí volem. Què és el que va fer? Els països que ara diré, tots aquests països sí que ho van fer, perquè no tenien aquestes relacions econòmiques i comercials i tot això. És a dir, entre aquests punts que porto de raons de la independència, el primer és la voluntat d'un poble, la segona és raons econòmiques. Doncs per raons econòmiques, Finlàndia vol ser independent, o serà Polònia. Polònia feia 120 anys que havia desaparegut a finals del segle XVIII. Aquest país que ens sembla ara tant de la història, durant 120 anys va formar part de Rússia. Se'l van menjar entre Rússia i Alemanya, se'l van menjar Finlàndia. Durant 120 anys. És el cas d'Hongria, la Primera Guerra Mundial, com saben vostès, Hongria formava part de l'Imperi Austro-Hongarès i se'n va anar. Hongria es queda com a país independent
és el cas de Txecoslovàquia, aquí van fer un invent molt rar, perquè van unir els txecs i els eslovacs. És a dir, ens farem independents de Txèquia i Eslovàquia, en farem un sol país, i es deia Txecoslovàquia, no? Txèquia i Eslovàquia. Després, com saben vostès, molts anys després tot això, ells mateixos, d'una forma pactada, amb una... després en parlarem, es van separar com bons germans. No? És el cas de Iugoslàvia. Iugoslàvia van fer una cosa encara pitjor. És a dir, si haguessin fet cas del Woodrow Wilson, és a dir, haguessin dit que cada nacionalitat hagués tingut la seva pròpia entitat, no ho van fer. Iugoslàvia, hi havia Sèrbia, hi havia serbis, hi havia croats, hi havia macedonis, hi havia bosnis, hi havia eslovens, hi havia... tots, no? Montenegrins, tots aquests. Tots aquests van dir això i és Iugoslàvia, és a dir, el país de les, dels eslaus. Però sí, són eslaus, però alguns no. Alguns, no són, alguns són eslaus d'unes característiques diferents. Bueno, tots aquests països van aparèixer perquè creien que per raons de la voluntat de ser podrien fer-ho units i per raons econòmiques. Aquestes raons econòmiques poden ser a conseqüència de tres o quatre fets, lliga molt a la nostra història, no? Per un espoli econòmic, és el que va fer Amèrica Llatina. El 1800, a partir del 1808, se'n va anar. Perquè Castell, el regne d'Espanya, s'havia convertit en un paràsit. I diuen, ens els traiem de damunt. És el mateix que va fer Cuba el 1898. Un país que era tan ric, aleshores, amb el sucre, amb el cafè, amb el cacau, amb el licor, amb el tabac, es va treure Espanya de damunt. Perquè a Espanya entrava gairebé i els hi prenia una tercera part dels seus recursos. Pensin que la gran majoria de la població de Cuba, que aleshores arribava a 1 milió d'habitants, la gran majoria eren directament descendents d'espanyols o fills d'espanyols, o nascuts a Espanya. I aquests fan la guerra en contra d'Espanya. Això suposo que aquí a Castellbisbal hi ha gent que n'ha hagut conèixer, d'un avi, un revesat, alguna cosa així, no? Gent d'aquestes característiques, no? La dona del Che Guevara, la Teila March, és filla de catalans, no sap l'origen, però és filla de catalans. Un altre fet, llavors quan jo voltava per allà no existia el col·lectiu Wilson, però en quasi historiador, com via historiadors, jo he estat a la casa del Che Guevara i he anat allà amb els seus fills, amb la seva dona i tot això, explicant-li el que jo buscava de documentació i d'origen català, etc., que la dona del Che Guevara ho és. Entres en uns camins, que oficialment no hi pots entrar, però via el que sigui, si entres, això ho entén tothom, suposo, no? Si tu formes part d'un món acadèmic, doncs sempre hi ha algú que coneix aquest, que coneix l'altre, que coneix el de més enllà, no? Això és fàcil. De cop i volta, doncs, un dia et conviden a una festa i veus que entra un ministre, no? Recordo això a la Colúmbia Britànica, a Vancouver, doncs em van convidar a una festa, a un berenar d'aquells tan avorrits que fan ells, que és allò, una cosa... No són llatins, no són com nosaltres. Allí hi ha un berenar, no sé què, una mica de música, un senyor que toca tres o quatre peces clàssiques i allò era la festa, jo pensava. En fi, era més jove i, bueno, en fi, pensava més coses, no? I tant. I vaig dir, ah, ja s'ha acabat. I un que entra, vaig veure que entrava un individu, més o menys, després allí ja em va anar sol, i tothom el anava a saludar i jo vaig preguntar qui és aquest. Diu, no, no, és un ministre. Bueno, clar, un ministre que venia del món acadèmic. D'acord? Això és així. Bueno, aquest cas, el cas de Iugoslàvia, és el mateix cas que les repúbliques bàltiques. Les repúbliques bàltiques s'independitzen Estònia, Letònia i Lituània. Després passaran un seran molt gran d'aquests països. Un altre país que també es va independitzar, ens han dit tots aquest període, és Irlanda. Irlanda ho va fer diferent. Irlanda fa una guerra en contra de la potència més important del món en aquell moment. Estats Units, com tothom sap, s'havia quedat amb el seu propi món, i Rússia encara tenia prou, l'URSS tenia prou problemes amb el seu propi món. Irlanda el que fa és una guerra ferotge, duríssima, bruta, que n'hem vist moltes representacions, i amb aquesta, i els estats del nord, és a dir, el que podríem dir, els comtats del nord són l'actual Ulster, perquè són protestants i volen continuar formant part d'Irlanda. És una guerra que finalment, el 1921, Irlanda proclama la seva independència, i que va servir d'exemple a en Francesc Macià. Ja saben que vostès que un dia determinat es tanquen a l'edifici de Correus a Dublín i que diuen que tota la seva sang serà la llavor de la llibertat als irlandesos. Durant uns anys va ser dins de certs nuclis nacionalistes van ser una gent que se'l va mirar. Això, com per exemple en Macià va creure que s'havia de seguir el seu procés amb aquells anys. Aquests són els països que s'independitzen amb aquells anys.
Els altres processos vol dir que, de cop i volta, ens trobem uns quants països que s'independitzen. Tot això queda així, des de la Primera Guerra Mundial, no es mou el món per una raó, perquè, clar, ha aparegut la URSS. I la URSS, en certa forma, vol dir que la URSS, des del 1917 i sobretot des de la Segona Guerra Mundial, la URSS, el món està dividit en dos grans blocs. El bloc de l'est, dels països comunistes o de capitalisme o de socialisme d'estat, ara no entrem en aquesta discussió, i el món capitalista, aquests dos grans blocs. Quan comencen a aparèixer tots aquests conflictes? Comencen a aparèixer el dia que s'esfondre la Unió Soviètica. Hi havia tants especialistes de la Unió Soviètica com ara hi ha analistes espanyols que saben el nostre futur, els espanyols. No ho sabem els catalans, ells ens ho diuen. I ningú va dir que la Unió Soviètica s'enfonsava. Algú se'n deu recordar, per edat, no? Ningú va pronosticar que un dia per un altre la Unió Soviètica cauria com un castell de cartes. Ningú. Ningú. Per què? Perquè la voluntat de la gent que vivia a la Unió Soviètica van dir prou, això és inaguantable, el sistema social, polític, cultural, ideològic i moral que vivim. Si algú coneix una mica d'aquells anys el món dels països de l'est, sap que fins i tot moralment era inaguantable. Vaig a posar un exemple, que tothom entendrà, sobretot la població femenina d'aquesta sala. El 1869, per raons de ser un noi entremaliat, jo era molt jovenet, jo vaig estar a la URSS. 1969, vaig estar a la URSS. Tenia 18 anys. No sé ni com hi va entrar ni com va arribar. Aquestes coses de jove, bueno, en fi, entremaliat, un nen de poble, que un dia et treuen del teu poble i llavors no pares mai de voltar. Aquesta és així. I recordo la meva sorpresa al veure que hi havia més estàtues de Lenin a l'entrada i la sortida de totes les poblacions va entrar per Vibor, la part de Finlàndia, i anava amb dues noies que em van mig adoptar, americanes, i em dit totes aquestes coses, més grans que jo, i en fi, vam fer uns papers d'una cosa que es deia Inturis, potser algú li sona, la qüestió que vaig estar voltant per allí un mes. I jo vaig pensar, però si això és pitjor que a Espanya, sota el franquisme, no em vaig atrevir mai a dir-ho, Ho va dir l'Alexander Solzhenitsyn, que va dir, és pitjor la dictadura comunista que la dictadura franquista. I tothom se li va tirar damunt. Jo pensava el mateix, però mai em vaig atrevir a dir-ho. Mai. No em vaig atrevir, era un noi jove i no tenia prou. En aquell moment, aquelles dues senyores, jo les veia senyores perquè tenia gairebé 30 anys, que mig em van adoptar perquè em havien perdut per allà, em van agafar amb autostop i mira, jo vaig estar més amb elles, van tenir necessitats pròpies del seu gènere. I no van trobar en tota la URSS l'any 1969 Tampax. El 69 van trobar Tampax. D'acord? No solament això, sinó que amb uns papers que ens van fer per entrar, que a mi m'ho van treure fora del passaport, perquè si m'ho posava el passaport tindria problemes en retornar, algú se'n deu recordar aquestes coses, jo un d'aquests papers se'm va mullar i vaig voler fer una fotocòpia. No vaig trobar a Leningrad, llavors es deia Leningrad, ara es diu Sant Petersburg, no vaig trobar cap lloc de fer fotocòpia, però com que era un xicot jove, una mica d'estraler, aquestes coses de 18-19 anys que creus que quedes al món, vaig entrar en un departament militar a fer una fotocòpia allí i tal i qual, i em van veure tan capverd que em van fer la fotocòpia. Em dic, què fot aquest noi? Jo entro allí per fer una fotocòpia, em van entendre, volia fotocòpia, ho van acabar d'entendre, em van fer la fotocòpia i va anar. Així, aquestes coses. No hi havia tampons. Al cap d'uns 10-12 anys hi vaig tornar i la URSS estava igual. Continuava sense haver tampons. Allò s'havia d'enfonsar absolutament, ha estat així. S'havia d'enfonsar absolutament. Era una cosa terrorífica. Fins que no s'enfonsa el món soviètic, quan s'enfonsa el món soviètic és un. Tots els països que volen ser lliures, no? Per raons, com deia ara, la voluntat de ser d'un poble i perquè la URSS el que havia fet és imposar el rus a tot arreu. El rus l'havia imposat a tot arreu. Perquè això vist a distància pots objectivar la nostra pròpia realitat com a catalans, no? Doncs l'havia imposat a tot arreu. I aleshores, a partir d'aquí, què passa? Bueno, se'n va tothom. Se'n van els països que s'havien estat incorporats per la revolució, com Estònia, Letònia i Lituània.
Si algú està d'Estònia, Letònia i Lituània, sap que són països petits, amb una població menor que Catalunya, més grans però menor que Catalunya, països que no saben el que regar, perquè ells no han regat mai, plou. Entenen la diferència? És a dir, si sempre plou no has de regar. Allí, com que sempre plou, tu els dius, no, és que jo soc un territori molt sec, però nosaltres reguem, perquè jo soc del Pla d'Urgell, no? I sé que em van preguntar, com regueu? Dic, sí, home, reguem artificialment, veiem els canals i portem l'aigua, no ho entenien, d'acord? Molt bé. Doncs Estònia, Letònia i Lituània, per raons de voluntat de ser d'un poble, per raons culturals, per raons econòmiques, per raons de que la URSS tenia, a Estònia, Letònia i Lituània, tenia desplaçats la flota al Bàltic, i els posava en perill amb la guerra en contra de la OTAN, sent moltes raons, se'n volien anar, se'n van anar. Si tu tens una flota allà, seràs l'enemic dels teus enemics, no? Dels enemics del país que t'ocupa, el colonialisme i totes aquestes característiques. També per una altra raó, per la manca d'inversions. És a dir, la URSS invertia poquíssim, són països molt agraris, encara ara. Ara han fet un gran desenvolupament, sobretot a Estònia, perquè té moltes relacions amb tot, amb Suècia i amb Finlàndia. Però són països encara molt agraris. Encara hi ha, pensin que són països molt religiosos. El Wojtyla era lituà, se'n recorden, no? El papa Wojtyla. I totes les esglésies havien estat convertides en museus. I tu deies, bueno, anem a veure el Museu de la Ciència. Entraves en aquest Museu de la Ciència i deies, això és una excusa, no és veritat, això no és un museu. Això és haver ocupat l'església per treure la gent que creia i posar-hi quatre peces. Tu te n'adonaves que això no era veritat. Però tot això el que provocava que aquests països, doncs el 1990, Estònia, Letònia i Lituània, diguessin adéu, que aquestes repúbliques soviètiques se'n van anar de forma pacífica. Se'n van anar de forma pacífica i fins i tot se'n van anar d'una manera que és molt curiós, no? Que això ho diré. No, ho explicaré, diguem, els casos generals, eh? Però ho explicaré perquè vegueu, o perquè tots veguem i reflexionem, perquè aquest és un procés col·lectiu, no? Que les coses com les han fet els altres i se n'han sortit bé i nosaltres que les fem de meravella volen presentar-nos com si fóssim uns desarmats. Estònia, Letònia i Lituània mai van estar assegurats els drets dels russos i arribaven al 30% de la població a Letònia, al 30% de la població. No estaven assegurats el llenguatge rus, no estava assegurat, el van fotre fora de l'escola. Aquí a Catalunya cap persona he conegut mai que digui que no ha de ser idioma de Catalunya, el català, lògicament, la llengua pròpia, amb el castellà, amb l'anglès, amb el francès i amb el que sigui. No conec a ningú. És a dir, allò, fins i tot aquest tan celebrat del cap tan calent, mai he conegut ningú que vagi en contra la llengua castellà a Catalunya. Quan tanta gent, fins i tot partits nascuts a Catalunya, voldrien que la gent que ha nascut a Catalunya no parla castellà o català, fins i tot avui, bueno, un candidat, no vull dir ni el seu nom perquè ho fent, no? Que el PP diu que s'ha d'acabar amb la televisió de Catalunya. Bueno, això, sobretot la gent que li agrada certes coses de televisió, que els hi diguin per convèncer el pebot. Això que sembla una broma, el dia que arriben al poder és el Napà o l'Aragó, eh? Quan l'Aragó, el PAR i el PP deien que amb la llengua catalana s'inventarien un nom, tothom s'ho va prendre broma. Fins que van arribar a manar, eh? O fem una cosa que hem dit avui, de Ciutadans, perquè amb això s'ha de tenir coratge, eh? Això, és a dir, això són fets, no és opinions, són fets. Si hi ha alguna persona que ha potenciat la població de Xàtiva al món és el Raimon. Ciutadans li ha negat ser fill adoptiu. Vaja, quina decisió política, ser fill adoptiu del teu propi poble, per predilecte. Ciutadans ha votat que no. Atenció, eh? Amb quina gent ens trobem? Després buscaran una mona que parla una mica bé, ara al cap de colla, com que sap que no sortirà i no anirà bé, per això reserva allà, a Madrid. Per cert, traslladant els comptes allà, no hi ha hagut mai forma possible per saber com aquest partit ha pujat tant en 4 dies. Perquè els comptes els ha traslladat a Madrid i com que Madrid té tants camins i tants amics i tants inspectors que vés a saber, s'ha acabat. Estònia, Letònia i Lituània, deia, aquest país. Els segons països que se'n van anar, bueno, ja és tota una sèrie, eh? Se'n va a Ucraïna, se'n va a Bielorússia, se'n va a Moldàvia, se'n va a Eslovènia. El cas d'Eslovènia és un cas molt curiós, perquè Eslovènia se'n va gràcies al suport militar alemany.
És a dir, quan la Merkel... Clar, és que al final ens serem anti-europeus. La Merkel dient de que no sé què, de que compliran les lleis, però si ella, que és de la República Democràtica Alemanya, no la va complir. La República Democràtica Alemanya va entrar a Alemanya sense cap pacte ni sense res. Estava en el bloc de l'est. És a dir, com té la República Democràtica Alemanya entre Europa sense... no van votar per res. Van dir, ara tot és Alemanya, molt bé. I dient el que va dir. O el Cameron dient que no ens votarà, no sé què passarà, quan ell mateix està possibilitant el vot a Escòcia. Però, escolta, què és això? L'opinió pública europea la tenim a favor, eh? I amb això el refugiat s'ha vist que l'opinió pública europea pot fer canviar actituds als països, eh? Amb això el refugiat. L'opinió pública europea tenim a favor que els catalans puguem votar, eh? Això després es transforma en vots, etc. Una altra característica de països que es van invisar és el cas de Croàcia. Bueno, el cas de Croàcia, el cas de Bòsnia, el cas de Macedònia, el cas de Sèrbia, aquí va haver una guerra terrible. Eh? Una guerra terrible amb la qual no es passa el cas dels catalans, però aquests països van arribar a la seva independència. Diguem, ja l'últim cas que posaré són els dos últims països que van arribar, són Montenegro, amb el qual... Montenegro té una cosa que és molt bona, i és que Montenegro va ser un referèndum afavorit per la Unió Europea. I el referèndum europeu deia que havia de votar el 55% de la població i que sortís el 55% favorable. Tenim un precedent. O sigui, nosaltres, que calcula tothom que votarà al voltant del 70% mínim, eh? I un 55% favorable. Si anéssim amb un referèndum, tenim un antecedent. S'entén, no, això que estic dient? Tenim un antecedent de la pròpia Unió Europea. Clar, pensin que tot això què significa? Anem al resum de tot el que significa. Significa, bueno, i després hi ha el cas de Kosovo. El cas de Kosovo, com saben vostès, el Kosovo el que fa és una declaració unilateral d'independència, perquè Sèrbia de cap manera ho vol acceptar, finalment ara ja saben que estan en unes negociacions molt avançades pel reconeixement, i diguem, el Kosovo, dels 27 estats, 22 han reconegut el Kosovo. No solament això, que dels 28 estats de la NATO, de l'OTAN, això és la força militar, 24 l'han reconegut. I una cosa que és molt important, i és que les Nacions Unides han dit que quan no hi ha cap capacitat de votar, com és el cas del Kosovo, que no permetia Sèrbia, la declaració unilateral d'independència és legítima. Ho torno a repetir. Les Nacions Unides han dit que quan no deixin votar en un poble, si aquest poble, el cas de Kosovo, fa una declaració unilateral d'independència perquè no l'han deixat votar, com no van deixar votar els serbis al Kosovo, la declaració unilateral d'independència és l'única via possible. Per això, gairebé tots els països l'han reconegut, a excepció d'Espanya i alguns països així. O sigui, això s'ha de tenir en compte. Característiques de tot això, característiques de tot el que estem dient, no? Que bé, que les raons de la independència al llarg del segle XIX i XX, ho podem veure en el cas d'Espanya, en tots els territoris que tenia, o en el cas d'això, és que tots aquests països s'han independitzat. Pensin que amb aquest mapa que jo els demano que facin, aquí hauríem d'incloure alguns països que no he dit. Per exemple, el cas d'Islàndia, que s'independitza de Dinamarca, hauríem d'incloure el cas del Vaticà. El Vaticà és un estat que arriba amb un acord amb el Mussolini. És a dir, seria el cas de Xipre, seria el cas de Malta. Què vol dir això? De que Europa, a Europa només, al llarg del segle XX, ens trobem que del conjunt, si tinc totes les notes preses, segures i preses, diguem que dels 49 estats membres del Consell d'Europa, dels 49 estats membres del Consell d'Europa, dels 48, perdó, 25 s'han independitzat del 1900 ençà. Què vol dir això? Que el 52% dels estats que avui dia a Europa s'han fet al segle XX. Ho torno a dir. Al segle XX, més de la meitat dels estats que avui dia a Europa s'han fet al segle XX. O sigui que estrany, res. El 52% dels estats que avui dia a Europa han sigut independents al llarg del segle XX. I no, i malgrat el que digui el president del govern espanyol, malgrat el que digui el Rajoy, malgrat el que digui el Piqué, malgrat el que digui l'Iceta, malgrat el que digui aquest, malgrat el que digui l'altre, cap d'aquests països han pitjorat. Tots han millorat, econòmicament. Sense excepció.
perquè n'ha apropat molt més el govern als ciutadans i perquè quan s'ha analitzat més enllà de la barbària, perquè aquesta campanya electoral és bruta, és bàrbara, es diu tot el dia coses fora de lloc, s'ha demostrat que a l'apropar sobre la discussió en casos concrets cap d'aquest descompleix. Tindríem més capacitat de les pensions, es crearien, em sembla, suposo que això ho van fer a nivell econòmic, no? L'altre dia el Jordi Amat, el que val el número 6-7 de la llista, vaig estar en una conferència amb ell, Oriol Amat, va venir, no? Aquí no? Doncs explicaré el resum, això que em vaig quedar, i llavors, en fi, com que hi va haver un debat, jo li vaig preguntar això, que si ho podia especificar. Diu, una independència es crearien de 50 a 70 mil llocs de treball. Jo vaig pensar, 50 a 70 mil llocs de treball vol dir més del 10% de la població que està en atur a Catalunya, que estem al voltant del 500.000, no? I per això li vaig dir, escolti, ho podria explicar? Diu, sí. Dic, però amb coses que entengui tothom, perquè, clar, jo no soc d'econòmiques i m'agradaria entendre-ho. Diu, quina és la relació d'alumnes per classe? Diu, necessitem de 8.000 a 10.000 mestres nous. Que aquests 8.000 a 10.000 mestres nous paguen impostos, clar. I això reverteix també el propi país. Necessitaríem, a nivell hospitalari, no sé quants, ara clar, tants números, va dir no sé quants milers d'infermeres. Proporcions de mestres, proporcions d'inspectors, tràfic, policia, etcètera, etcètera, amb el qual et sortien totes aquestes proporcions. Hisenda, etcètera, etcètera. Va explicar això, clar, i a mi em sortien més cap a 70.000, per les xifres que anava dient, que 50.000, no? Tot això és quan han baixat el nivell. En definitiva, això és el que us volia explicar, tot això, no? En definitiva, que les raons de la independència al llarg de tot el segle XX han sigut, primer que tot, insisteixo, la voluntat d'un poble de ser-ho. Això és absolutament indiscutible i hi ha una cosa que és important que tinguem en compte. A ningú se li pot negar el desig de ser un país millor. A ningú. A ningú se li pot negar el somni de fer un país millor. A ningú se li pot negar el somni de fer un país més igualitari. A ningú se li pot negar el somni de fer un país més lliure. Això és el que estan fent les forces que no ens deixen votar, eh? És a dir, ens neguen els somnis. I això té noms i cognoms, en aquest moment. A la història veurem com els tractarà. Però diguem, als actuals dirigents hi sap greu, no? Sap molt greu. Perquè els actuals dirigents del PSC estan deixant en molt mal lloc molta gent del PSC que ha sigut un element important a la història de Catalunya. I molt. Per això molts d'aquests se n'han anat. Els dirigents del PP no en parlo, perquè això, bueno, això és una cosa que no, és a dir, no ratlla amb l'absurd, no? Els de Ciutadans amb la malignitat moral. Aquesta és la situació que ens trobem, altres adversaris no m'hi poso perquè, en fi, sempre la mala tindrem oberta encara que ens dolguin els comportaments que hem tingut ara, no? Fins i tot això, i fins i tot tècnic d'algun candidat que ha dit unes barbaritats que ens porten als anys 30, eh? Això, bueno, això, i que els que els avalen al seu costat no hagin dit res, vol dir la seva catadura moral, eh? Podrien dir alguna cosa alguns, eh? Però bueno, no em vull enfrontar amb aquest. És a dir, la voluntat d'un poble. I després per les raons com una idea econòmiques, les raons econòmiques amb la qual la gent creu que té un futur millor, ell, els seus fills, els seus nens. Creu que les inversions milloraran, com saben vostès a Catalunya, la situació de les inversions, això és d'un escàndol, bueno, totes raons econòmiques. Hi ha raons polítiques. Hi ha raons polítiques. Aquestes raons polítiques són les raons per les quals un poble vol ser independent. I per què vol ser independent? Perquè es veu absolutament limitat les seves possibilitats de realitzar-se tenint l'Estat en contra. Nosaltres tenim un Estat, sí, que ens va en contra. Com pots anar amb un Estat que l'Estat et va en contra? Això és l'Estat espanyol a nosaltres. Ens va en contra en la llengua, en la cultura, en les inversions, en l'estima, si només diuen de nosaltres barbaritats. Només ens volen amenaçar. Això, és a dir, no... Hi ha uns quants... Faig aquestes, diguem, aquests exemples perquè entenguin, no?, l'evolució de la gent, no? Els hispanistes són la gent que en història es dediquen a estudiar la història d'Espanya, no? Alguns d'aquests són gent com el Paul Preston, gent com el Tom Harrington, com el Bolotén, com el Pierre Vilar, com Hugh Thomas, clar, parla molt d'història, no?
com molta gent així, molts. Alguns d'aquests són abans molt coneguts, però ara la història té ocupa l'espai que ha d'ocupar. Avui dia tothom té lliure de dir el que vulgui. La gran majoria d'aquestes persones, la gran majoria d'aquestes persones hispanistes, estudien la nostra història perquè els interessa, els crida l'atenció. La grandíssima majoria d'aquestes persones estan amb nosaltres. Perquè no s'ho pensaven. Diu, jo pensava que l'Espanya negra que a mi m'havia cridat l'atenció per estudiar, per exemple, l'assassinat de García Lorca, que aquesta Espanya negra havia desaparegut. No ha desaparegut. I llavors aquestes persones, clar, diuen, escolta tu, és que em quedo parat, perquè o jo estic a favor de l'Espanya negra o us dono la raó a vosaltres, tots aquests hispanistes, no? Totes aquestes raons que us deia anteriorment. I tots aquests hispanistes és la raó per la qual fan aquesta evolució que us deia, no? De les raons polítiques. Els catalans no teniu res a fer a Espanya, no us apreixen, no us estimen. Per exemple, casos com, per exemple, fer un congrés determinat d'història, tot això són casos reals, amb el qual algun d'aquests hispanistes hi és, està en una reunió a Salamanca, en una reunió al Departament de Salamanca, d'història, i li hauríem de fer aquest congrés i tal, aquí podríem convidar tal i tal i qual. No, este no, que és català, no? Així, així, tal com ho senten, Tal com ho senten. O, al revés, es fa un congrés a nivell ideològic espanyolista i dir, no, este que les va molt en contra. I llavors ens agafaran, no vull dir noms, però el de tot. Que per cert, els peixen molt bé, Quan era petit, ara això s'ha perdut molt, però els nens ens peixaven, ens alimentaven bé, Allò que peixa bé el nen, Vol dir que els paguen bé, És a dir, saben comprar voluntats. Tots els dies els fan sortir a la tele, a la ràdio, tot això. En algun cas sí que m'atreveixo a dir-lo, perquè no sé si mai han escoltat alguna entrevista amb el Boadella. Supera? És a dir, jo, de veritat, crec que ara mai ha fet tant el bufó com ara. El que no crec és que no entenc és com se'l creuen. Perquè diu tantes tonteries que és impossible que una persona intel·ligent se'l cregui. Quan fa la defensa dels toros, quan diu que els catalans haurien de massacrar-los, quan diuen que el Mas havia d'estar a la presó, com es poden creure una persona que digui això? I se'l creuen? És impossible les barbaritats que està dient. Aquest exemple sí que el poso perquè això forma part. Hi ha causes de tipus social, algunes molt acusades, no? Aquests dies s'han posat de manifest, només una reflexió de tipus social, i aquesta sí que la diré, no? Jo no havia vist mai que una persona nascuda a Castellbisbal no sigui catalana, si vol ser-ho, clar. Que et diguin al revés perquè els seus pares, avis, siguin andalusos, extremenys i tot això, home, això és etnicida i té característiques racistes, i això des de partits d'esquerra, algú hauria de dir alguna cosa aquí, D'ells, els que ho han tolerat, Perquè si s'aixequés al cap el Gregorio López Raimundo o l'Antonio Gutiérrez Díaz o el Soler Barberà, a cops de bastó els treien, Amb el de la bicicleta i l'altre, aquella que pot el cabell blanc, perquè això no hi ha dreta, Això no hi ha dreta, perquè això és insultar. Escolta, que el Suc ha tingut morts, defensant la seva trajectòria. Això no hi ha dret. Estaràs d'acord o no estaràs d'acord políticament, però hi havia gent molt ferma defensant això, que lluitaven per ser un sol poble. I quan l'any 39 el Suc va treure treball, ho va treure en català. I deia un sol poble. I aquí hi havia el Paco Candel i molta gent. I aquí hi ha gent en aquesta sala que ha passat aquest procés amb dificultat, que s'ho han fet seu. Fins i tot dins de la meva pròpia família, que és això. Però on som? Això serà molt més brut. Sortiran més coses, Jo ara crec que les coses aniran de tipus personal sexual. Ho dic de veritat, Ho dic de veritat. Si surt alguna cosa així, no s'estranyin. No s'estranyin. Perquè això, com que té impacte en la gent molt primària, ja tot allò d'aquell tio, tirant alguna cosa d'aquestes, ja ho veuran. A veure si m'agradaria equivocar-me, Però només hem de veure el que van fer els processos, el que va fer el Canadà, el que van fer amb el Quebec, Van sortir també coses estranyes de tota mena, no? Les empreses amenaçant i tot això, no? Aspectes culturals, aspectes religiosos, etc. És a dir, en definitiva, que al llarg del segle XX l'únic que s'ha de dir és que, i amb això acabo, que els pobles que han volgut la seva independència l'han obtingut.
I tu surts, i tu surts, i tu surts, i tu surts. I quan hi ha alguna gent que et diu, escolta, així no, i no serà ara, serà dins de 5 anys, i serà dins de 10. Perquè com que Espanya no vol canviar, perquè no vol canviar, els mateixos que ara potser votaran a favor que els trepitgin, també seran trepitjants ells, eh? La gent que ara votarà que no, quan vingui l'Espanya de veritat, els que voten a l'Albiol també el trepitjaran, els votants de l'Albiol, eh? Els del PP, que no es creguin que només ens trepitjaran els altres, eh? Ens trepitjaran a tots, perquè si no fan inversions a la Nacional no sé quan de Tarragona, és per tots els que moren allà, eh? I si no fan inversions amb el tren, exactament, i si no fan la línia de tren que ha de sortir de l'aeroport de l'empresa aquesta xinesa que va invertir 500 milions d'euros i va renyar l'estat espanyol perquè de fer 5 quilòmetres de ferroviari si no els ha fet. És tothom, i això són 40.000 llocs de treball, eh? Són tots aquests, eh? En definitiva, els processos d'independència és un moment que nosaltres podem realitzar molts somnis i fer un país molt millor, més just, més lliure, més igualitari. Ja està, molt bé. Les possibles reivindicacions espanyoles a la Gran Bretanya i que això pugui ser un hàndicap perquè la mateixa Gran Bretanya no ens doni el suport. Vull dir que les reivindicacions que pugui fer Espanya amb Gibraltar que condicioni el suport de la Gran Bretanya a Catalunya. Gràcies. Crec que això és de cap manera. Això és història, és història, els tractats no... Els tractats de 1714 no tindran cap mena de... 1713 no tindran cap mena d'eficàcia, no. Anglaterra això... Anglaterra és un país pragmàtic. És un país pragmàtic que nosaltres admirem molt per, bueno, perquè veiem que el món, la relació, la comercialització, l'idioma internacional és l'anglès, però és un país pragmàtic. I com que és un país pragmàtic que va sobretot a favor dels seus interessos, això no. Anglaterra no abandonarà Gibraltar, que és un acte d'una atrocitat històrica, eh? És a dir, amb això Espanya té tota la raó, en res al de Gibraltar. No, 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 cap problema. S'adaptarà a les circumstàncies. No, no. No, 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 no influirà gens això, crec jo, eh? Jo faré una pregunta més de futur. Tinc una nota que diu que la consultora nord-americana Higgins avisa que una declaració unilateral d'independència de Catalunya podria disparar el deute de l'estat espanyol fins al 116,4% i forçar un nou rescat a Espanya. No els hi voldríem que els hi passés això, però nosaltres volem ser independents. Què en penses? El que és indiscutible és que Catalunya, si, amb el deute que tenim ara, seríem Europa el país menys endeutat. Amb el deute que tenim, seríem el menys. Nosaltres, no? Perquè molt del dèficit. Jo crec que en aquestes situacions econòmiques, l'economia és una ciència que avui entenc molt més que jo, amb el qual, sabent que nosaltres som aportadors nets
el que hem de fer és negociar el deute corresponent, i això és una negociació posterior, a partir de que si Catalunya, si els resultats del 27 de setembre són bons, si els resultats del 27 de setembre són bons, poden agafar molts mecanismes i poden dir moltes coses, però el que és indiscutible és que el tractat de l'article segon de la Unió Europea, això no ho mouran ni l'exèrcit, ni la policia, ni res, és impossible. Aleshores hauran de negociar-ho i pactar-ho tot. Que consti que les eleccions, que la campanya del PP, de Ciutadans i del PSC mira més a les eleccions del novembre o desembre que no pas a les eleccions aquestes. Miren més a segon nivell, perquè aquestes saben que siguin qui siguin el resultat han perdut. En aquesta sala moltes persones, diguem que podria, que tenim un afecte i un carinyo i família a Espanya, indiscutiblement envers els governs espanyols s'ha acabat qualsevol mena de confiança en ells. Cap d'aquesta sala té cap mena de garantia de que el govern espanyol complirà amb res. Amb res, perquè ens han deixat indefensos amb aquesta llei que volen aprovar el Tribunal Institucional. El Tribunal Constitucional, amb això ens han deixat indefensos. Ja veurem si això pot tirar endavant, perquè no existeix cap país a Europa on no hi hagi un lloc on tu et puguis defensar. No podràs defensar res. I això ja, ja no té validesa democràtica. O sigui, ja veurem això. Això s'haurà de dir. Jo crec que la raó econòmica no serà la que aturarà cap fet amb referència al que vulgui fer Catalunya, i la relació econòmica és la que farà que Espanya vulgui negociar amb Catalunya, crec jo. Perquè Espanya, des del Niño Becerra fins al Salamartín, fins a tots els economistes, Espanya, amb el nivell econòmic que està portant, ha de canviar absolutament la seva societat, perquè viu per damunt de les seves possibilitats. I viu per damunt de les seves possibilitats i el dèficit cada vegada ens escanyen més a nosaltres. I això no pot ser. Això els catalans... És que més enllà de totes les raons culturals, les raons de justícia, les raons d'història, les raons de no sé què, anem amb una altra cosa. Els empresaris és una gent que vol estabilitat política. Com és que la majoria de la petita i mitjana empresa de Catalunya, excepte les empreses molt lligades a l'Estat, han dit que sí a la independència? Per què no poden pagar menys? Està, no poden, ja no, diuen prou, han dit prou i s'ha acabat. I a més, amb una altra proporció, aleshores, quan parlava d'aquests processos de l'any 1918-1920 amb el Cambó, Catalunya venia a Espanya. Ara a Catalunya la majoria dels seus productes no els ven a Espanya, els ven a Europa. El nostre mercat és Europa, no és Espanya. Això s'ha de tenir molt en compte. Per això, com que, en certa forma, és el que han fet els joves de Castellbisbal que se n'han anat. I els que han fet, la meva filla que se n'ha anat, a Irlanda. Què ha fet? Com que tenia dificultats, se n'han anat. No han esperat que l'Estat vingués a Espanya, la proporció. Se n'han anat més joves a Catalunya que en tot el conjunt d'Espanya. Perquè en lloc d'esperar que caigui l'aixeta, que l'obri l'Estat, han dit, escolta, això no funciona, ens anem. Ja tornarem, hi ha xarxes socials. És a dir, la situació econòmica. Jo crec que això no pararà ningú. Tampoc crec que sigui, més enllà ara electoral, que sigui un xantatge que ens posi ningú. Tampoc ho crec, perquè Catalunya sí que pagarà. Perquè Catalunya té capacitat econòmica per pagar. Espanya, llavors haurà de negociar amb nosaltres. Existeix, gent que està estudiant tot el que té d'espanyol i a Catalunya i que està en mans d'Espanya i que si som independents seran nostres. O al revés, coses que són nostres, que paguem nosaltres i que estan a Espanya. Tothom sap, totes les inversions al Museu del Prado són inversions espanyoles, no són inversions que es facin a Madrid. Com que hi van cada dia al Museu del Prado, i la gent, que els turistes que van al Museu del Prado, o sigui, els cafès els venen a prendre a Castellbisbal. I si en van a un restaurant també es beneficien els de Castellbisbal. I si se'n van al futbol, o se'n van aquí, o se'n van allà, se'n beneficien els de Castellbisbal. Però això són inversions espanyoles. Ah, coi. I qui diu això? Moltes, No. Però clar, què passa? Abans una persona em ha dit una expressió que m'ha agradat molt, que diu, ara tothom s'ha tret la màscara. És que és la dret tothom, perquè ara per primera vegada la campanya de Junts per Sí, el lema m'agrada moltíssim, diu, el vot de la teva vida. Exacte. Aquest sí que és el vot de la teva vida. Perquè estàs marcant la història no teva,
els teus fills, els teus nens, els teus besnets. Estàs marcant això. I amb una cosa que potser ara quedarà molt cultural, eh? Tots els ulls del món ens miren. Perquè el fenomen que està fent Catalunya mai s'ha produït en la història de l'humanitat. I nosaltres, col·lectivament, podem passar a ser unes persones que a la història de la humanitat han aportat una voluntat indestructible, democràtica, de poder fer un país nou, 7 milions i mig de persones durant 4 anys, de forma, excepte un any, gairebé de forma consecutiva, hem tret més d'un milió de persones al carrer. Això no s'ha vist mai. És increïble. I seguint amb això podríem dir, i que podrien veure les Espanyes, no tothom és idiota a Espanya. Ni molt menys. Els dirigents polítics sí, les televisions sí, etcètera, però això... Hi ha gent que se n'adona, escolta tu, aquí s'ha de buscar una solució, i si aquesta gent se'n vol anar, pactem, perquè si se'n van de forma diferent, la negociació amb ells serà més dura. Però Espanya ha trencat, com a govern, ha trencat el nivell afectiu amb els catalans. No sé si els hi passa a vostès, jo ho veig perquè passa a la meva dona, que és més... apassionada amb aquest aspecte i que a vegades diu tanca la tele, que no pot, diu si tot es mira, tanca la tele, treu el volum, dic home però estem d'això, treu que acabarem discutint i tal i qual, a veure, però allò, ho has vist? Bueno, home però això ho diu, ho has vist? Diu tu no siguis tan, jo no siguis tan moderat, perquè l'efecte és zero. Digui el que digui, diguin el que diguin, és zero de qualsevol governant espanyol. Zero. No se'n creu a cap. Jo tampoc, eh? A cap, perquè saps que menteixen. Saps que estan mentint. I això està... i això... és així. Podem tornar als Països Catalans algun dia, a curt plaç? O sigui, tinc clar que el 27 guanyem i em sembla molt clar que una gran part del que abans era els Països Catalans amb 5, màxim 10 anys estarien disposats a seguir el camí amb nosaltres i no amb Espanya. Ara faré una mica de resposta universitària, eh? No vol dir que els universitaris no n'hi ha molts que siguin valents, i en aquest cas ja ho seré, però vull dir, la matitzaré, eh? Per què ho dic això? Perquè, és a dir, una cosa són les condicions objectives i l'altra les condicions subjectives. D'acord? Objectivament, no hi ha cap mena de dubte que la zona de l'estat espanyol per habitant més expoliada són les Illes Balears. Més que nosaltres. Per habitant. El percentatge, el lloc que més són les Illes Balears. Després de nosaltres, som nosaltres, després és el País Valencià. Això objectivament. Però subjectivament la gent no ho veu encara amb aquests nivells. D'acord? Això és així. I aleshores, amb el materialisme històric, diu que mentre les condicions objectives i les subjectives no coincideixen, la història no evoluciona. Si tu no ho veus, és igual. Si tu no ho veus que tens 16 anys o 17 anys i que has de trencar, ho dic perquè la meva filla petita està en aquest moment, hi ha un moment que has de trencar. Ja sé que ha de trencar, ja sé que s'ha d'equivocar, ja sé que m'ha de fer patir, ja sé que he de tornar a les 5 del matí. Això ho farà, però ella està en la condició objectiva de veure-ho, però subjectiva no s'atreveix,
Però clar, si l'he d'anar a buscar jo a les 3 i papa queda per allà, malament, perquè li fa poc a la festa major a la nit, ja ve que a Caldes de Montbui, serà la festa major a Sant Feliu de Codines i volta per allà. Jo no puc estar 2 hores allí fent de què, si no sé on volta. Entenen? Condició objectiva i subjectiva. És a dir, quin percentatge de vot que podríem dir catalanista, diguem-ho així, hi ha a les Illes Balears? Doncs em sembla que el percentatge que han tret és un percentatge, un 8 o 10 o 12%, no? I ens basem en la democràcia. És a dir, són els balears els que han de fer això. Les eleccions a les Illes Balears, malgrat tot el que els va fer el Bauzà, tots units han aconseguit derrotar-lo. I ara, quan han sortit coses, jo hi tinc família i veig molt, les Illes Balears. Som una família d'emigrants, la meva família, no? He emigrat a tot arreu tinc família. Érem molts, clar, i, no, de família, diguem, de Lleida i tal, no? I humil. I clar, si no ho veuen, i no ho veuen, no ho veuen. És, tots junts se n'adonen ara, quan surten coses, clar, es queden escandalitzats. Com va passar això? Com va passar allò? Com va passar allò? I aquí, la punta de llança van ser els mestres, xapó, D'una forma increïble. I ara se n'adonen. Però pensin que les Illes Balears, i això se'n recordarà la gent que va anar al viatge a Noces fa uns quants anys a les Illes Balears, la primera vegada que va anar a les Illes Balears, a les Balears, sap que aleshores amb totes les Illes Balears em sembla que hi havia 300.000 o 350.000 habitants, ara n'hi ha més d'un milió. I d'aquest milió que han crescut, una part és de creixement vegetatiu, però una altra part el que diuen ells a les Illes, forasters. No catalans, no valencians, forasters. Forasters vol dir que venen de l'estat espanyol. Peninsulars. I molts d'aquests peninsulars objectivament porten amb ells la llengua i la cultura. Si vostès no es mouen de Palma, a part que trobaran molts anglesos o molta gent que té molta set, hi ha Magaluf i té el peix de ser que té, si van a la resta dels pobles de Mallorca, el català és més viu absolutament. Absolutament. Hi ha gent que parla malament el castellà. Hi ha gent que gairebé no sap parlar. Però si no ho veuen, pel conjunt de les Illes Balears hi viuen més d'un milió de persones. D'aquest més d'un milió de persones, quants d'aquests són forasters a Eivissa? Més de la meitat. I aquests que voten? Aquests que voten, voten perquè se senten lligats per la raó que sigui o perquè no se li ha ofert una proposta política suficient, prou atractiva com això passi. Això és la història i això així s'ha de fer en democràcia. Anem amb el cas del País Valencià, que jo crec que en aquest aspecte és més, encara que sembli estrany, crec que és més possible. Crec que és més possible. Les Illes Balears no deixen de ser un territori petit, molt dependent, molt fràgil. Molt fràgil, eh? Pensen que les Illes Balears viu del turisme. Només calgués que hi hagués 2 atemptats amb avions i s'ha acabat el turisme, eh? Aviat està dit això, eh? Per això hi ha tants controls, no es queixin que quan van a les Illes hi hagi tants controls. Fan bé, perquè se'ls acaba, eh? En 2 dies. Molt bé. El País Valencià és diferent. El País Valencià, el que s'ha produït és que han vist que la suma de PSOE i Compromís ha pogut guanyar. S'han fet intents de buscar l'equivalent del que podria ser una Convergència Democràtica aquí a Catalunya i una Esquerra Republicana a Catalunya a les Illes Balears, al País Valencià. Això s'ha buscat amb intents de tota mena. Fins ara que amb aquest compromís i aquests pactes han aconseguit això. Però clar, al País Valencià què passa? Que al País Valencià amb això sí que han guanyat el PP. Amb això han guanyat el PP. I a més al País Valencià, és a dir, econòmicament, la força, la indústria, i una cosa fonamental, l'eix mediterrani passa per Catalunya, eh? I la relació econòmica del País Valencià amb Catalunya és molt i molt gran. Tan i tan gran, ara diré una grolleria, tan i tan gran que el president de la comunitat de cambres del País Valencià, que és cosí germà de l'Eliseu Climent, l'última vegada que els hi van allí fer campanya al PP va dir, escolta tu, no us poseu al PP, em diu, no us poseu en Catalunya perquè, o si no, aneu-vos a fer la mà. Perquè perquè la història de ser la platja de Madrid amb totes les carreteres gratis, tot això que ha anat de Madrid a València, funciona, però no és l'economia fonamental, eh?
L'economia frontal és, continua sent la petita i mitjana empresa, continua sent el transport, continua això, i tot això que va cap a Europa. I per anar per Europa, les relacions és Catalunya. I aquí sí que està fent un canvi molt gran. Perquè la gent de compromís, la Mònica Oltra, si algú ha seguit, el primer que deia era una cosa, diguem, valencianera, no diré valencianista. Ara ja parla amb criteris valencianistes. Ara parla amb criteris valencianistes. Bueno, ho han d'aconseguir, les eleccions s'ho han de fer ells, nosaltres no ens hi podem posar. És quan algú diu, bueno, clar, ens han deixat al nord de Catalunya, també he dit Catalunya Nord, que consti que els de Catalunya, els del nord de Catalunya s'enfaden que els diguem Catalunya Nord, eh? Jo és el nord de Catalunya. També, allí els diuen, no, nosaltres farem, i tu els hi has de contestar, home, fareu, però és que no arribeu al 4%. I això és la democràcia, el 4% de la gent de Catalunya Nord, del nord de Catalunya, vota partits catalanistes, voten partits francesos. Escolta, això és la democràcia. França no té cap por en referència a Catalunya Nord, cap. Cap, no té cap por. I el que facin al País Valencià i les Illes és un procés que han de trobar ells. Quan hi hagi les raons subjectives i objectives de donar-se'n de que hi ha l'explotació econòmica, hi ha la cultural, la social, la ideològica, la de futur, votaran. Això són processos. I aquest procés, de moment, a les Illes Balears no ha arribat i al País Valencià tampoc, amb uns i més, com per poder creure que hi hagi països catalans. Bueno, gràcies, bona nit. I el diumenge següent amb la...